Bon vespre, soc la Sibil·la. Em conservo prou bé, per ser de l'època pagana. Doncs res, veurem una miqueta això, qui és aquesta Sibil·la, quina relació té amb el Nadal i això que us explicava la Carme, aquestes obres que tenim aquí, que són, doncs això, com ha explicat ella, aquestes polseres, que és la part que cobreix el retaule. Espera, que jo havia fet aquí un muntatge. Ara això d'anar així. Així. Aquest és un retaule que no té res a veure ni tan sols és d'aquest museu, però ensenya molt bé què són aquestes polseres, que és aquesta part una mica inclinada que hi ha al voltant, se diu guardapols o polseres, perquè així es protegeixen una miqueta l'obra. I en aquest cas, doncs el retaule originari no sabem quin és. Tots els personatges tenen aquests filateris amb uns textos referents a la passió, per tant suposem que és el tema que hi hauria dintre, però o el retaule o s'ha perdut o no s'ha localitzat i no sabem del qual és, però són això, aquestes petites peces que hi ha al voltant. I doncs això, tenim aquí David com a profeta, sempre se'l representa amb un instrument musical, per identificar-lo. La Sibil·la de Cumes i la de l'Hel·lespont, la hel·lespòntica, un altre profeta que és Jeremies, i la Sibil·la frígia i la Sibil·la eritrea. Segurament hi havia en totes les polseres altres personatges i anirem mirant qui són tota aquesta gent i què és el que fan aquí. L'autor sembla que és Pere Serafí, això són els dos retratos que li he trobat, el Pere Serafí. Un és una edició de la seva poesia. Pere Serafí era pintor, poeta i músic, i de fet la seva faceta més coneguda era la de poeta, tant en català com en castellà, tot i que no era ni català ni castellà, era grec. Li deien Pere Serafí lo grec. N'hi havia un altre que li deien el Greco, vull dir que ja haurien ser parents llunyans. No, aquest venia de Xipre i sembla que havia nascut a Xipre, però ja de petit va venir a viure aquí i per tant escrivia en català i en castellà i no en grec. També té algunes peces musicals i alguns estudis musicals. I aquí la segona imatge que se'l veu allò molt en plan romàntic, és que sí, evidentment, és la seva edició, l'edició de les seves obres en el segle XIX. I no són retrats d'ell, però vaja, així ens el presenten, enyorant el mar, perquè venia de Grècia. Pot ser que a algú li soni, si hi ha algú que hagi cantat algun dia amb alguna coral. Oi que sí, sempre hi ha gent que ha cantat amb una coral. Hi ha una cançó molt coneguda d'un cançoner del 16, que es diu Vella de vos som amorós. Veus, ja hi ha gent que diu, a mi em sona aquesta. Vella de vos som amorós, ja fósseu mia. Doncs aquesta poesia, que no la música, la poesia és del Pere Serafí, per si a algú li sona, per relacionar-lo. I Pere Serafí sembla que l'any 44, 1544, era a Vic amb l'encàrrec de fer el que se'n deien les portes o les sarges de l'orgue. Els orgues anaven tapats amb teles i aquestes teles anaven pintades. I normalment eren pintades amb grisalles i se sap que Pere Serafí va pintar les grisalles als anys 60 dels orgues de la catedral de Tarragona i de Barcelona, però també sembla que se li havien encarregat les de Vic, que no s'han conservat. I el cas és que possiblement als anys 40 corres per aquí i ja que feia aquesta obra també va fer o un retaule o part d'un retaule i li conservem aquestes polseres. Les sibil·les en principi són aquestes, ja us dic, a la Grècia antiga ja eren antigues. Per tant, a la Grècia antiga quan tenim testimoni escrit de Grècia ja no hi havia sibil·les, però les recordaven. I el que ens explicava la Carme, doncs aquesta funció que tenien de predir el futur. Jo crec que el que s'assembla més a les sibil·les, el que més ens atreu encara avui dia
d'aquesta capacitat de predir el futur, la nostra Sibil·la actual és el Francesc Mauri. Que l'esperem tot, per dir un nom, però els homes del temps. És que a vegades estàs fins i tot en un bar fent el menú i a l'hora del temps, calleu, que ara ens diran si demà passat ha de ploure o no. Ui, sembla que ens hi vagi la vida. És una reminiscència, no? L'altra reminiscència que també, no em digueu que no ho heu mirat mai, l'horòscopo del diari. Ai, què em diran? Mira, aquest diari i aquest coincideixen, a veure si passarà això. Tots ens ha passat, que hem caigut amb aquesta fascinació de poder saber alguna cosa que encara no ha passat. I les sibil·les, doncs, eren això, però, vaja, amb tota una formació, era una carrera, això de fer sibil·la. I l'antiguitat grega hi havia tota una sèrie de sibil·les, la cumana, la hel·lespòntica, la frígia, l'eritrea, que és la nostra protagonista, però també hi havia la pèrsica, líbica, la de Delfos, Cimèria, Sàmia i Tiburtina. Cada lloc, cadascú tenia les seves sibil·les. La de Cumes fa aquesta cara de males puces, és veritat, Dic males puces per no dir una altra cosa, que quedaria molt lletja en una casa santa com aquesta. Perquè aquestes sibil·les van anar assimilant una sèrie de llegendes, fins i tot. És a saber si era cert o no era cert. El cas és que les prediccions de totes les sibil·les, hi va haver un moment que en època romana es van recollir, perquè depèn de què haguessin predit si es complia o no, s'havia de tenir en compte. Ara imagineu, en època romana, mentalitat romana, que la sibil·la prediu que s'apuja l'IVA. Si està recollit, podem fer-ho, Per tant, hi havia aquí també una certa adaptació dels textos de les sibil·les. Hi va haver un moment que diu la llegenda que la sibil·la cumana estava molt molesta amb la interpretació que es feia dels seus textos. I arrel que a la biblioteca sibil·lina es va cremar en un moment o altre, va venir la sibil·la cumana i va dir, jo tinc totes les prediccions escrites de jo i de les meves companyes, però feu-me cas, feu una biblioteca com cal i que no se us cremi. I no li van fer gaire cas. I llavors es va quedar a davant del temple de Júpiter Capitolí i cada dia anava cremant una predicció. I llavors això ja els hi va fer por i li van acabar comprant el llibre de prediccions. Llavors sempre se la pinta amb aquesta cara amenaçadora. Aquesta és la llegenda de la sibil·la cumana. Segons l'època, la tradició, es podien representar d'alguna manera o altra, però per això normalment la cumana, que a més se la descriu com una dona vella i que anava amb un vel. Les altres porten o mocadors o barrets o algun tipus de tocat o que sigui, però que ella sempre va amb aquest vel i fa aquesta mala cara. Pobreta. Aquesta és la profecia de la nostra sibil·la, de la sibil·la eritrea. Tampoc no és ara aquí explicar-ho tot perquè ens passaria l'estona explicant això i no les polseres de Pere Serafí, però la sibil·la eritrea, les seves prediccions van ser recollides en un moment donat per un erudit romà que s'havia convertit al cristianisme i diu, hi haurà tota una sèrie de canvis, que és veritat, el moment de la caiguda de l'imperi romà és un moment de canvis, ara també estem en un moment de canvis i això també ens toca una miqueta, per això ens interpel·la la sibil·la. I hi haurà daltabaixos, després aquests daltabaixos es van anar complicant molt i la cosa va acabar amb tsunamis i erupcions volcàniques. Però el cas és que hi havia canvis en el temps i ja ho havia dit la sibil·la eritrea, hi havia aquest escrit. Després, posteriorment, aquest escrit va ser passat en grec en vers i aquesta versió que tenim aquí és la versió que d'aquesta versió grega va fer Sant Agustí al llatí, però respectant l'acròstic grec. Què és un acròstic? Fixeu-vos que cada frase té una lletra molt marcada en vermell. La primera lletra de cada vers, si la llegim en vertical, ens dona una altra frase, a part de les que hi ha en horitzontal. Això és el que se'n diu un acròstic. I entremig de tots aquests canvis, què diu aquest acròstic? Doncs amb un llatí greguitzant, diu Iesux Kreistos Teudi Isoter, Jesús, fill de Déu, Salvador.
Per tant, vol dir que davant de tots aquests canvis, el que ens en salvava era la creença en Jesús. I per tant vol dir que aquest vers ja tan canviadíssim per tanta gent entremig de la Sibil·la, vol dir que la Sibil·la havia predit la vinguda de Crist, perquè parla de Crist quan en el seu temps no existia. Evidentment, això és un text de Sant Agustí, no de la pobra Sibil·la, però... I va passar a formar part d'una sèrie de discursos de la litúrgia de Nadal, en què s'apel·lava a una sèrie de personatges, antics profetes i sibil·les, i una sèrie de gent que ja havien predit la vinguda de Crist abans que nasqués. Evidentment, agafes frases extrapolades de qui sigui i li pots fer dir el qui sigui, però era interessant. I en aquests discursos hi sortia la Sibil·la per convèncer els pagans: ei, pagans, vosaltres que creieu tant en les profecies de les Sibil·les, és que la Sibil·la ja havia predit això. I sortia també Nabucodonosor, Virgili, David, Jeremies, Ezequiel, tota una sèrie d'antics que havien predit la vinguda de Crist. I això, aquests discursos, aquests sermons, aquestes homilies, es llegien a la nit de Nadal. Com que els versos de la Sibil·la eren realment singulars a dintre de tots aquests testimonis, van acabar sent cantats. I aquesta és una de les primeres versions que tenim cantada. Si us hi fixeu, damunt de les lletretes està ple de mosques. Tot això no és que s'hagi embrutat el pergamí, no, això són notes. Només amb una ratlla, amb una ja n'hi ha prou, per veure per on van les variacions, llavors, per tot això. I realment hi ha molt poques diferències entre això i el que encara es canta ara com a cant de la Sibil·la. Això és un leccionari d'Elna, del segle XI, però la melodia de la Sibil·la va arribar des del món carolingi, des de Lió, de fet, i la manera, la fórmula, diguem, per improvisar aquest cant és pròpia del cant galicà del segle VI. O sigui, segurament estem amb una profecia que té 3.000 anys i una melodia que en té 1.500. Per això ens interpel·la. Té aquesta solera, com els vins vells. Va arribar un moment també que tots aquests testimonis, aquests profetes, aquestes sibil·les, aquests antics, tots tenien la seva part cantada. Aquí teniu, ara no sé si aquí hi ha llumet. Ah, no, mira, jo anava fent així, si hi havia llumet. Bé, a dalt hi teniu, que hi posa David, i hi havia una interpel·lació, diguem, simulant Sant Agustí, David per quina raó, no sé què, llavors David contestava, i en aquest cas aquí tenim una versió cantada. David, sota Jeremies ja tenim Daniel, aquí hi ha la Sibil·la, i la primera resposta és aquesta ve baixa, amb un text previ del sermó, i a partir hi ha com una jota que allà diu judici sic num tellus sudore madesquet in cielo extra, etc. Això són els versos de la Sibil·la. A la versió anterior, allà també ho teníeu. Quan comença aquella primera jota, a sota hi posa judici signum tellus sudore madesquet. Aquests són els senyals del judici. La terra començarà a suar. Això ja et deixa amb una inestabilitat, ja fa patir. I es va dient tota una sèrie de coses que passaran, i en el text d'Agustí diu quina és l'actitud que hi hem de posar nosaltres. És molt interessant. Bueno, ara no ens enrotllarem amb això, i si us interessa, tinc un llibre que es venen allà, sigui dit de passada. No he venido a vender-me el llibre, però perquè ho sabíem. I el que hi diuen aquí, aquestes notetes, al començament hi diu, escolteu què va dir, posa audite quod dixerit, i després hi surt el judici signum. I aquí, en aquesta partitura, hi diu així, judici signum tellus sudore madesquet. Aquesta és la versió segle XI. Aquesta també de final de l'11, aquí tenim tot el text de la Sibil·la, i el que hi diu judici, totes aquestes boletes, ja veureu que pugen i baixen, tal com jo vaig cantant. Judici signum, i a la ratlla de baix,
Telus sudorem adescet. És que hi canvien dues notes i encara ara cantem el mateix. Per tant, és aquesta melodia antiga que es va transmetent. Això suposo que ho coneixereu. És el fantàstic frontal d'Espinelves i m'han dit abans que ja s'havia presentat amb una Nadala fa no sé quants anys. Home, és que només faltaria que això no hagués aparegut a la Nadala. Però si tenim els tres reis a dalt, és fantàstic. I suposo que us van explicar... potser va fer el Beltran la xerrada. Exacte. Doncs és el que va trobar, que aquí hi havia una sèrie de representacions teatrals de la medievalitat. A dalt hi tenim els tres reis i l'estrella, que és l'Ordo Prophetarum, l'Ordo Stellarum, és a dir, la representació de l'estrella. Al costat hi ha l'arribada de Jesús a Jerusalem per Pasqua, amb el pollí i tota la història. Per tant, vol dir que aquest frontal s'ensenyava al públic per l'Epifania, per Pasqua, i a baix hi tenim tota una sèrie de profetes, que són els profetes que apareixen en aquests discursos en què també hi ha la Sibila. Aquí el primer que tenim hi posa Aie profete, és que està una mica esborrat, però allà hi diu Isaías. Isaïe, el primer de la dreta. Després Ieremie, que es veu fantàsticament bé. David, que és el següent, que va amb un instrument musical i la corona, i posa David, en T. Vol dir que el que ho va escriure era català i això del David no ho sabia gaire. L'altre ja no me'n recordo quin és i no se li veu gaire. Després tenim Daniel i Zacaries. Són alguns d'aquests profetes que apareixen juntament amb la Sibila. O sigui, una mica més i aquí ens hi apareix Nabucodonosor i la Sibila Eritrea dintre d'aquest Ordo Prophetarum o aquesta representació dels profetes. I aquells dos allà, Jeremies i David, doncs són els mateixos que tenim en aquestes polseres. Per tant, vol dir que formen part d'aquesta mateixa tradició de tots aquests profetes i aquestes sibiles de l'antiguitat que transmetien aquests missatges. És molt maco veure que hi ha aquest diàleg amb els segles. El frontal romànic és de finals del XII, dels anys 70 del segle XII o així, i aquests altres que són dels anys 40 del segle XVI. Però no canviem tant amb el temps. Ha canviat l'instrument, la indumentària, pots comptar. I aquesta és la versió que hi havia al segle XVI de la Sibila. A Vic en teniu de més antigues, de versions de la Sibila. És un dels primers llocs, també, on al segle XI hi ha primer els textos i després els textos amb la partitura. La partitura més antiga, la notació més antiga que tenim a Catalunya és de Ripoll, per tant, dintre d'aquest bisbat. I aquesta que us porto aquí simplement és de l'ordinari d'Urgell, perquè és el que canto jo i perquè ja el tinc retratat, o sigui que... Però apareixia amb tots aquests ordinaris que ja eren impresos, que anaven corrent a totes les diòcesis al segle XVI. I aquí hi teniu, en vermell a dalt hi posa Iudici signum in nona lectione matutinarum natalis domini sequenti modo in sede urgellensis a puero cantatur. Dius, vaia tu la Sibila que sap llatí i que ens fot el llatinasso. Doncs el que hi diuen aquí és els senyals del judici es cantaran a la novena lliçó, a la novena lectura de les matines de Nadal. Clar, la nit del gall era llarguíssima, Començava a les matines, és a dir, a les 12 i acabava quan cantava el gall. Clar que hi havia 9 lliçons i bastantes més, s'havia de distreure el personal. Doncs això, es cantarà la novena lliçó de les matines del naixement del Senyor, Natalis Domini, de la següent manera, a la Seu d'Urgell, en què cantarà un nen. Al començament, segurament, simplement era un text litúrgic que era cantat. No és una obra teatral i no tenia per què fer-la una dona. De la mateixa manera que un cor de monjos en un monestir pot cantar el Magnificat, que el canta una dona, i no passa res, si ells són homes, doncs el fan. I si una dona llegeix una lectura i parla el profeta Daniel, llegeix una dona, no cal que vingui un home i faci de profeta Daniel, està llegint
està interpretant el que hi ha. Per tant, normalment, en els monestirs de dones ho feien les dones, els monestirs d'homes ho feien homes i ja està. La que van aparèixer escolanies, i sobretot el 15-16 ja consta que això ho feien escolans, perquè tenen veu blanca, d'una banda, però també perquè representaven aquesta innocència i aquesta cosa fora del temps que és la sibil·la, no només per identificació. No ens imaginem una senyora disfressada de la qual tothom se'n pot enriure. No es tractava d'enriure-se'n. I per tant no sortiria un capellà amb perruca i fent falset. No, home, això hagués estat mofa i no era això el que es pretenia, sinó simplement embellir amb una veu diferent un cant singular com era aquest. I el que tenim aquí és el mateix que us he cantat del segle XI, amb una notació diferent, ha canviat el temps, però la melodia no ha canviat gens. A dalt hi ha el que acaba sent tornada, i en aquest cas en català, el jorn del judici, per qui haurà fet servici, dia del judici, apareixerà, estarà allà dret el qui haurà fet bons serveis, i després totes les coses que passen, que les teniu aquí al costat. El jorn del judici, per qui haurà fet servici. Per tant, és en català, però és que és exactament el mateix que ja feia 1000 anys, segurament, que hi havia. Aquesta que teniu aquí tan lletja és la Sibil·la Eritrea, pobreta, les pintaven una mica malament. Eritrea, i amb la seva espasa, però és una edició d'un llibre del segle XV d'un dominic italià que estava a Sicília, també va estar a Nàpols, a la cort de Nàpols, per tant tenia contacte també en Catalunya, i va escriure, entre d'altres coses, aquesta Discordantiae Sanctorum Doctorum Hieronymi et Agustini, és a dir, una discussió entre els sants doctors, pares i doctors de l'Església, Sant Jeroni i Sant Agustí, amb els vaticinis de Crist de la Sibil·la. I aquesta obra es va fer molt popular, entre altres coses perquè era impresa. O sigui, esclar, quan les coses s'anaven escrivint a mà, anaven més a poc a transmetre's. Ara, en PDF, anem una miqueta més ràpids, però en aquell moment això ja va ser tot un avenç de poder tenir llibres impresos. I aquest Filippo Barbieri va fer tot aquest estudi en què va equiparar les sibil·les de l'antiguitat amb els profetes menors, com per exemple aquells Jeremies i David. El que passa és que els profetes menors eren 12 i les sibil·les eren 10. Aquella, la Tiburtina, aquestes eren 10. Llavors n'hi va afegir 2 més perquè li quadrés la cosa. I llavors tenim també la Agripina i l'Europea. Anem afegint sibil·les. I aquestes, que són les que apareixen en aquesta obra, són les que es van fer populars al segle XVI. Aquí teniu una representació fantàstica, si no la coneixeu us la recomano. El cadirat del cor de la catedral de Comenge. Comenge és el cap de l'antiga diòcesi a la qual pertanyia la Vall d'Aran. Per tant, no és tan llunyana la nostra realitat, està una miqueta més enllà de la Vall d'Aran. I a dintre hi ha aquest fantàstic cor que en un cantó hi ha les 12 sibil·les i a l'altre cantó els 12 profetes menors. I aquí al mig hi veieu que hi ha Agripe, que sota ho posa. Doncs vol dir que hi ha afegit aquestes 12 sibil·les de Barbieri, i al costat de l'Agripe, la que fa 1, 2, 3, 4, aquesta que porta una rosa, és la Eritré, que és aquesta de la nostra profecia. Aquestes són més conegudes. I també entra dintre d'aquesta moda de sibil·les. Al Renaixement es troben totes les sibil·les, vaja, a tot arreu, a Itàlia d'una manera molt especial. Si mai heu estat, per exemple, a Siena, la catedral de Siena, que té tot un terra de marbre, i en els laterals hi ha les 12 sibil·les, no 10, sinó 12. I aquí hi ha aquestes, però vaja, són conegudes, la Dèlfica, la Eritrea, la segona, soc jo, està bé, mira, estava a Catxes aquella època. La Cumana, que fa aquesta cara de males puces, la Líbica i la Pèrsica, que es veu que era la més antiga i per això la representa molt vella, ja girada i tot plegat. Miquel Àngel sempre les representa així, uns musculitos, perquè en aquell moment els pintors no podien fer servir dones de models, dones despullades, i llavors només els hi podien agafar la cara com a model.
I Miquel Àngel no coneixia les dones, coneixia molts homes. Llavors tenia homes models bastant catxes, que era el que li agradaven. I per això totes les Sibil·les estan sempre així. Doncs res, aquesta és l'explicació. La Dèlfica, que té aquesta cara tan bufona, vull dir que la noia era maca, però el gimnàs venia d'algun model masculí que tenia per allà. Però per veure, doncs, això, aquesta moda d'aquestes sibil·les, això és a principis del 16, però segurament als anys 40 també havia arribat aquí amb aquest Pere Serafí que feia aquestes polseres. I doncs res, aquí la tenim, la Sibil·la Eritrea, amb tots els canvis del temps, amb aquesta profecia. De fet, els textos del 16 també són una readaptació, ja no és el text llatí de Sant Agustí, que diu hi haurà uns canvis i preparem-nos-hi i les ànimes quan arribin el dia del judici han de tenir aquestes categories o altres, sinó que aquí s'hi barreja un poema que es va fer molt famós, era del 13, el 14 ja va començar a ser molt popular i va entrar a les sibil·les en català, que era els senyals del judici. I llavors hi havia tota una sèrie d'indicis de quan arribaria el judici final amb una desgràcia per dia. Llavors aquí hi ha tota una sèrie de desgràcies que s'han de produir. De moment ja tenim la Dana de València, que Déu-n'hi-do. Vull dir que costa poc de dir desgràcies perquè sempre n'hi ha alguna o altra que passa i doncs és el que va dient aquí. Fixeu-vos en aquesta part que potser la lletra és més gran i més o menys es llegeix una mica, que després de què digui això, jo en del judici per qui haurà fet servici, diu: un rei vindrà perpetual vestit de nostre cant mortal. Del cel vindrà tot certament per fer del segle jutjament. I això és una incidència especial en què el Déu que ve, Jesús que ve, és Déu mateix. Per tant, és molt trinitari això, perquè en el moment en què es comença a fer popular el cant de la Sibil·la era un moment que hi havia dubtes sobre la Trinitat, hi havia dissidències qualificades d'heretgies antitrinitàries i en canvi aquí ho diu clarament. El jorn del judici, etc. I després va dient tot això. Ans que el judici no serà un gran senyal, se mostrarà, lo sol perdrà sa resplendor, la terra tremirà de por, etc. Ja ho anireu sentint. I doncs res, ja us he explicat una miqueta aquestes polseres i per què al segle XVI ens apareixen tota aquesta colla de sibil·les. I ara vindrà la Sibil·la, però no espereu ara. Jo ara entraré i em revestiré una mica de Sibil·la, perquè si no vaig de Sibil·la no surt la cosa. Però us tinc una sorpresa reservada. No us penseu que ara aquí heu vingut a un concert i farem una Sibil·la com cal. Vaig a vestir-me de Sibil·la i ara torno. I mentrestant la Carme us explicarà una anècdota de Sibil·la. Olé! Molt bé, aprofitarem aquest momentet que la Laura es convertirà en la Sibil·la per explicar la darrera anècdota que li ha passat, que de fet podeu veure-la tots vosaltres, que la van publicar justament ahir al diari Ara, que ja augurava que veure si avui podria ser una Sibil·la completa o no, perquè va tenir a la darrera actuació, va anar-la a fer a Barcelona, per no entrar dins la ciutat, va deixar el cotxe aparcat a Valldoreix per agafar els ferrocarrils i ella, que anava amb tot el seu atrezzo, formava part de l'atrezzo d'Eritrea, l'heu vist, una gran espasa metàl·lica. Aquesta espasa metàl·lica es veu que el senyor, el vigilant de seguretat, no li va acabar d'agradar. Llavors, diligentment va avisar els Mossos d'Esquadra. Van venir els Mossos d'Esquadra a buscar-la, a intentar aconseguir que no volgués pujar. Ella va explicar-los amb molt detall molts altres objectes perillosos que entren en el tren sense que passi res i que poden ser més perillosos, una bicicleta, etc. Però no els va aconseguir convèncer. L'espasa és de ferro, no té tall, però és una espasa contundent i amablement els Mossos d'Esquadra la van acompanyar al cotxe perquè pogués deixar-la allà, la van acompanyar al tren per assegurar-se que no tornaria al cotxe
i va tenir que anar a Barcelona, va actuar de Sibil·la sense espasa. Una senyora del públic li va deixar un bastó i va poder fer el fet, però si ho llegiu en el diari veureu que ja deia: espero que demà a Vic no em segrestin l'espasa, que pugui tenir la 13 complert. I de fet, de bon dematí, que ja ha rigut, m'ha escrit: espero que la Guàrdia Urbana de Vic no em detingui quan em vegi passar amb l'espasa i que pugui venir a fer el cant de la Sibil·la. Veieu? Una miqueta doncs era aquesta anècdota. Sapigueu que no es pot entrar al metro amb això. Per alarma social. Escolta, hi ha coses més perilloses i més letals, però no, es veu que era per alarma social. I bueno, no m'han aturat la Guàrdia Urbana de Vic per enlloc. Però aquí la tenim, doncs sí, aquesta és l'espasa de la discòrdia. L'espasa, de fet, la porta, ja heu vist, la Sibil·la amb espasa amb alguna representació. Aquesta d'aquí no, aquesta no porta ni espasa ni rosa, que és el que se li atribueix en aquesta última divisió de Sibil·les. Però l'espasa és el senyal quan es feia tota aquella processó de profetes i cadascun apareixia, David apareixia amb un instrument musical, els altres apareixien, doncs, com vèiem a Espinelves, amb els filacteris que deien el seu nom, Isaïes, Jeremies. I la Sibil·la apareixia amb una espasa perquè el discurs del qual forma part dels versos de la Sibil·la i diu: escolteu què va dir amb el seu verb contundent, talment David davant Goliat, amb un verb afilat com una espasa. Per tant, no és que amenaci, no és que entri al metro per matar ningú, sinó per convèncer amb la meva veu. I ara em trec aquest trasto, que a més fa... Bé, ho deixem aquí en un raconet. No sé si això m'ho tanques. Que es van repetir, però entremig hi ha una tornada. És això que diu el jorn del judici per anar qui haurà fet servici. I normalment la Sibil·la s'interpreta doncs amb algú que fa solista, sigui una dona, un nen, un home, una nena, el que sigui, però hi ha un cor. Què us sembla? Si pot ser, hi ha acompanyament instrumental o orgue, o depèn de què tingui cada església, però com a mínim hi ha algun cor que va repetint. La funció d'aquests cors, a la Sibil·la i a tot arreu, és de fer una mica de pròpia consciència. I per tant, em sembla bé de presentar-vos la Sibil·la, em sembla bé de transformar-me en Sibil·la, però la consciència la teniu vosaltres. I us ensenyaré la tornada i la anireu cantant vosaltres. Què us sembla? Escolta, que hi havia una sorpresa a la Sibil·la. Que no has vingut a escoltar la Sibil·la, no? Ja veuràs. Si desafineu, m'és igual. No us ho tindré en compte. El dia del judici no és això, hi ha coses més greus que desafinar. Però sí que m'interessa que poc o molt aneu vibrant, no la deixareu de la. Per tant, encara que desafineu, poseu-vos-hi també. I aquesta tornada la tenim aquí, us deixo la Sibil·la, aquesta lletra, si és que algú li entén alguna cosa, perquè ja tinc cantant això, i la tornada fa així. El lloc del judici per qui haurà fet servici. Hi ha gent facada aquí. No, anem a part. Podria ser més alta, però si no hi haurà gent. Que també més baix, però que hi ha ficat tots. El jorn del judici. Fins aquí. Ara m'ho repetim. El jorn del judici. Un dia quin cor.
Molt bé, molt bé. A vegades la gent m'ha fallat més, El juny de judici parroqui haurà fet servici. Per molt rendir. Parroqui haurà fet servici. A veure. Parroqui haurà fet servici. Ara no li dic abans. Tot sí, a veure fins on t'arribem. El jorn del judici parroqui haurà fet servici. Fantàstic. Sapigueu que ara en aquests temps nadalencs que venen això, aquesta bona voluntat, el marató, tot això, doncs si feu bones obres apareixereu davant de Déu. Que no sigui jo, que no ho hagi dit. Però aniré dient tot el que us pot passar si no us porteu bé. Jo vaig anunciar la fi del món cada any, ja porto temps. De tant en tant passant. I, doncs res, us sabeu la tornada. Ara m'hi posaré per l'espasa. Corona. Sí, la veiés. Ben dolent. Porta una corona que es pot tenir els Reis. Rec les ulleres que queda més medieval. I per tant no els moments. Espero que tingueu endavant. I per tant comencem amb aquesta tornada. El jorn del judici parroqui haurà fet servici. Un rei vendrà perpetual, vestit de nostra carn mortal. Del cel vindrà certament per fer del segle jutjament. El jorn del judici parroqui haurà fet servici. Ens que el judici no serà un gran senyal se mostrarà. Lo sol perdrà el resplendor i tot el món tindrà gran terror. El jorn del judici parroqui haurà fet servici. Apressa badarà molt fort, mostrant-se de greu conat, mostrar-se amb crits i trons, les infernals confusions. El jorn del judici parroqui haurà fet servici. Del cel gran foc davallarà, com a sofre tot
Apressarà un gran senyal, un terratrèmol general, les pedres pel mig s'arrombran i les muntanyes s'afondran. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Llavors vindrà terriblement l'ofent de Déu omnipotent, esperant tots quina serà la sentència que allí es darà. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Bé morir seran tots són talents, esclafir-los en totes les dents. No hi haurà home que no plor i tot el món viurà en gran terror. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Los Puig i els Plans seran iguals, allà seran los bons i mals, reis, ducs, comtes i barons, que de llurs fets retran raó. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Llavors vindrà terriblement lo fill de Déu omnipotent, qui els morts i els vius judicarà, i veure fet allí esperar. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Lús, infants, quinats no seran, dintre ses mares cridaran i diran tot plorosament: ajuda'ns, Déu omnipotent. El jorn del judici, la ràbia haurà fet servici. Mare de Déu, prega'm per nós, Puig sou mare dels pecadors, que bona sentència hi ha i paradís posseirà. El jorn del judici, la ràbia haurà